El lleó vergonyós i els seus amics. Fa ben bé una setmana que hi ha un problema a la sabana. Un lleó està molt amoïnat per una cosa que li ha passat. Se sent petit i esquifit, tant com un mosquit. Va tot el dia mirant a terra i té les galtes ben vermelles. Ja no fa cap rugit. No vol moure ni un sol dit. La vergonya l'ha ensopit i té ben preocupats els seus amics. Tigres i cavalls, hipopòtam i algun gall, tots reunits amb el lleó buscant una solució. Quin coll tan llarg que té la girafa! Des d'allà dalt res se li escapa. Qui sap si el tigre, el seu veí, els podrà mostrar el camí. El tigre els diu que, quan té vergonya, ensenyar les urpes li funciona. El lleó i el tigre, de costat, ho proven animats. Som-hi, lleó! Ensenya les urpes! Uah! Uah! Però no ha funcionat. Una zebra molt elegant s'ho mira tot passant. Creu que té la solució per ajudar l'amic lleó. Truca al cavall, el seu cosí, i l'anima a venir. El cavall fa un saltiró i s'enfila dalt l'avió. En arribar, els explica el seu gran truc. Fer 3 salts de cavall, però no de ruc. Som-hi, lleó! Fes 3 salts endavant! 1, 2, 3! Uau! Pam, patapum! El lleó ho prova sense parar, però tampoc no acaba de rotiar. L'hipopòtam, que està molt atent, té una idea sorprenent. Surt de l'aigua ben decidit i explica un secret als amics. Refresqueu-vos amb mi, feu xip-xap, i la vergonya us haurà passat. Som-hi, lleó! Comença a nedar, xip, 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 xap. Però si van ben xops! Xof! Això sí que comença a funcionar. Els animals, a l'aigua, riuen i riuen sense parar. El lleó ja no té les galtes tan vermelles i ja no mira tant a terra. Està una mica il·lusionat, però del tot, no ha funcionat. L'elefant ho observa d'amagat i li ve una idea al cap. Quan ell té vergonya, avisa el gall marxós, que fa ballar a qui està alegre i també a qui està moix. El gall arriba a la sabana i organitza una gran rutiana. Tots estan esperançats, nerviosos i emocionats. Amb una dansa molt especial farà ballar els animals. La banda comença a tocar i el gall balla sense parar. Els animals es comencen a animar i fan un xivarri majúscul. Som-hi, lleó! Remena el cul! Cul, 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 cul. Mouen el cul tot remenant. Cul, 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 cul. Comencen a nedar fent xip, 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 xap. Fan 3 salts endavant. 1, 2, 3. Ensenyen les urpes. Ah! Ah! Això sí que ha funcionat. La vergonya li ha marxat. El lleó està molt content. Torna a rugir i a ser valent. Ara fa una gran celebració perquè ja ha trobat la solució. Quan tingui vergonya de nou, recordarà aquest enrenou. I amb un somriure ben gran ho resoldrà en un instant. Hi ha un lleó molt vergonyós que ni surt quan es fa fosc. Va tot el dia mirant al terra i té les galtes ben vermelles. Ja no fa els seus rugits, no vol moure ni un sol dit. La vergonya l'ha ensopit
i té ben preocupats els seus amics. Tigres i cavalls, hipopòtam i algun gall, tots reunits amb el lleó buscant una solució. Tigres i cavalls, hipopòtam i algun gall, tots reunits amb el lleó buscant una solució. Jo sóc el tigre i crec que el lleó ha d'ensenyar les urpes per estar molt millor. Ensenya les urpes, ar, ar, i això no ha funcionat. Tigres i cavalls, hipopòtam i algun gall, tots reunits amb el lleó buscant una solució. Tigres i cavalls, hipopòtam i algun gall, tots reunits amb el lleó buscant una solució. Jo sóc el cavall i crec que el lleó ha de fer 3 salts per estar molt millor. Fa 3 salts endavant, 1, 2, 3. Ensenya les urpes, ar, ar, i això no ha funcionat. Tigres i cavalls, hipopòtam i algun gall, tots reunits amb el lleó buscant una solució. Tigres i cavalls, hipopòtam i algun gall, tots reunits amb el lleó buscant una solució. Jo sóc l'hipopòtam i crec que el lleó ha de refrescar-se per estar molt millor. Comença a nedar, xip, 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 xap. Fa 3 salts endavant, 1, 2, 3. Ensenya les urpes, ar, ar, i això no ha funcionat. Tigres i cavalls, hipopòtam i algun gall, tots reunits amb el lleó buscant una solució. Tigres i cavalls, hipopòtam i algun gall, tots reunits amb el lleó buscant una solució. Jo sóc el gall i crec que el lleó ha de moure el cul per estar molt millor. Mou el cul tot remenant, cul, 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 cul. Comença a nedar, xip, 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 xap. Fa 3 salts endavant, 1, 2, 3. Ensenya les urpes, ar, ar, i això sí que ha funcionat. La vergonya li ha marxat, i això sí que ha funcionat. La vergonya li ha marxat, la vergonya li ha marxat. Arr! Moltes gràcies, amics! Uah!